les illes s'han afegit a altres comunitats autònomes en l'oferiment per acollir refugiats de l'Aquarius. Ho anunciava ahir la presidenta del govern i avui ho explicava al Parlament, aplaudint el canvi en polítiques socials fet pel govern de Pedro Sánchez. Ahir mateix, en la vicepresidenta del govern d'Espanya per oferir-li Balears per atendre en els migrants que estan dins uns vaixells, senyora Proens. Com han canviat les coses, que Espanya ara és un dels països que més se preocupa per les persones que estan morint a la Mediterrània. De moment no se sap quina redistribució es farà dels passatgers una vegada desembarquin a València. Des del govern per allà cerquen on podrien allotjar-los, ja que l'alberg de la platja de Palma es troba en aquests moments ple. Segons la consellera d'Afers Socials, han de menester noves ubicacions i ja disposen de dos edificis sense concretar encara quins són, que donarien cabuda als fins a 30 immigrants que podrien arribar. Hi ha 123 menors. Què faim davant d'això? No fer res, és deixar-los a la seva sort. Què han de fer? Que se morin de fam? Que s'ofeguin? És que no fer res, és una irresponsabilitat brutal. No només no jugar amb la subsistència d'aquestes persones, no jugar amb la dignitat i la humanitat. El conseller d'Eivissa també ha fet palesa la seva voluntat d'acollir. Que tot el suporte y si vienen aquí refugiados, pues nosotros el Consell lo abrimos para lo que quiera de mester d'aquí d'Eivissa. Una solidaritat que han fet extensiva des del grup popular, encara que amb matisos, ja que estem en que aquesta situació pugui ser una decisió d'oportunisme polític. Els darrers dos anys les illes han acollit 168 persones, d'ençà que obrir les portes l'alberg de la platja de Palma.